Som dimecres 26 d'agost. Txell Vilamala, benvinguda. Hola, Miquel. Avui a l'Infopodcast volem parlar d'epidèmies, perquè quan en pensem en elles solem imaginar hospitals, metges i medicaments, però en una zona afectada cal molt més: prevenció, comunicació, material sanitari i també una gestió adequada dels morts. L'Infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. Tot això perquè els cossos poden continuar sent vectors de transmissió. D'això en parlem avui. Sí, perquè és el que està fent una usonenca, l'Eva Torró de Sant Hipòlit, a la República Democràtica del Congo. L'Eva hi va arribar fa 2 mesos com a coordinadora de salut pública de la Creu Roja pel brot d'Ebola, que ja ha provocat uns 5.500 contagis i 2.300 morts. La seva feina és molt interessant, garanteix enterraments dignes i segurs. Què vol dir això? Doncs tant mirar de respectar els rituals funeraris locals com adaptar-los als protocols anticontagi. Perquè tu que hi has parlat, Txell, per què està sent tan complicat controlar l'epidèmia al Congo? Clar, el tema és que l'Ebola no arriba sol, és a dir, la història del país no es pot separar de la guerra i, per tant, estem parlant de grups armats, comunitats molt tancades, inseguretat a l'hora de moure's per carretera i també de molta desinformació. Els símptomes d'aquesta soca són molt semblants als de la malària i això fa que algunes famílies no busquin tractament o que ni tan sols notifiquin els casos. Hem de ser optimistes? S'acabarà controlant el brot? Sempre parlant amb l'Eva, que és qui entén i qui està sobre el terreny, a més té molta experiència en emergències internacionals, ella diu que sí, però que tot aquest context del Congo ha retardat la detecció dels casos. El procés, per tant, serà més lent. Nosaltres ens ha captivat, és un perfil que ens ha captivat per la feina i sobretot per la determinació amb què la fa, i anirem estant en contacte i ho explicarem. Una entrevista molt interessant, però també canviem radicalment de tema, Txell, per parlar avui d'una granada, Sí, un ciutadà em va localitzar dijous passat una tavernes a prop de Serrabou, en uns camps de pastura. Una granada de la Guerra Civil? Sí, demà, a la web del 9-9, si algú li pica la curiositat, en podrà veure fotos. Els Mossos la van anar a buscar el mateix dia i se la van emportar per fer-la explotar en un lloc segur. Hem demanat on, també en generava curiositat, això no ens ho han volgut dir. Llàstima. De fet, tampoc és tan estrany, Passa de tant en tant que apareixen artefactes de la Guerra Civil. 90 anys, ja. Home, Déu-n'hi-do. I ho hem d'explicar també en aquests casos, tot i l'aspecte rovellat, sempre poden mantenir la càrrega explosiva intacta, per tant, 1, no manipular les granades, i 2, trucar al 112 per alertar d'aquestes coses. I acabem amb una recomanació. Avui cap on anem, Txell? Mira, sempre a favor de les festes majors, ja ho saps, us deixem triar entre Centelles, amb sopar popular i concert de versions, o si no, a Taradell, a descobrir la història de l'agrupament Roca Guinardo. Va, mulla't, quin et quedes? Tots dos. Ai, no et mulles, No, Bueno, va. Doncs, Txell, tornem demà amb un nou Infopodcast. Moltes gràcies. Gràcies. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.